Soc l'Anna Mateu Munté, tinc 22 anys, visc a Vilaplana i sóc una artista multidisciplinària que treballa la joieria, la pintura i el tatuatge. Jo des de ben petita m'ha agradat molt dibuixar i pintar i això va fer que a l'acabar els estudis em volgués fer el batxillerat artístic. Vaig anar al Gabriel Ferrater de Reus i a l'acabar, com em va agradar molt les assignatures que eren dibuix, volum, pintura, etc., doncs va fer que volgués anar a l'Escola d'Art i Disseny de Tarragona i vaig fer un cicle superior d'arts aplicades al mur. I a l'acabar aquest cicle, com les meves inquietuds artístiques van seguir creixent, doncs vaig voler fer un cicle superior a la mateixa escola de joieria artística. Actualment tinc com un conjunt d'unes 5 peces, que són les que estic movent i les que estic exposant també en diferents exposicions i en diferents fires. Unió del conte amb el pla tracta d'explicar la història del meu avi matern i una mica recull doncs, totes les meves arrels, totes les generacions que hi ha hagut i així doncs, jo entendre una miqueta més d'on vinc i d'on és el meu origen. També tinc un altre que se titula En 3 cingles, que aquest va ser el meu projecte final integrat de joieria artística. I aquest ha sigut també una cerca de buscar la història de Vilaplana i de la Mussara, que són 2 pobles que connecten a part de per la història, els records, les persones, que també connecten per camins. I era fer un recull dels 5 camins més principals i representar aquests camins en plata, i cadascun doncs, té una història. A mi principalment la meva major inspiració o a totes les meves peces al final que engloben és parlar sobre el meu entorn, sobre el meu poble, la meva família, les meves arrels, i al final aquestes coses a mi són les que m'inspiren pel fet de crear. Soc l'Anna Mateu i el 7 de juny em podreu trobar al Festival Niu.